Ué, com va? Ui, no. Aquestes freixes no se mengen així, No. De tota la vida, la freixa s'ha menjada des que poda petit en el gros. No. I se menja així, de lo gros a lo petit. Per què? Perquè si menjam de lo petit a lo gros, la fresa, això és lo més dolç. És a dir, aquesta part d'aquí, que és la petita, que és com si s'acaba així, això és lo més dolç. I aquí és lo més àcid, que diguem, amarg. I si voleu menjar bé, que vos quedi un gust bo a dins la boca, mengeu de gros a petit, com la forma de la llengua. Jo m'ho menjo així. Per què? Perquè trobo que així és més bo. Bé, avui xerrarem de fruit de temporada. Com va? La fresera, que és una planta, necessita molt de cuidados. Per què? Perquè si les freses toquen... Si una fresera està en terra, a la fresa no li agrada tocar en terra. Per què? Perquè quan toca en terra se fa com un cop. Jo, així com les tenia l'any passat sembrades, les tenia en fora dels ocells. Perquè els ocells, el color vermell, les agraden molt. I torno a explicar que, si vos hi fixeu, tots els ocells se mengen la part de baix, no la part de dalt. Bé, jo vaig agafar les freseres, vaig sembrar 12, i sabeu aquella rejilla que ve en les cebes de dins? Bé, i doncs, quan me naixien les freses, li posava aquesta tela, no?, que així, quan no anaven a picar els ocells i se'l menjaven. La fresera s'ha de regar mínim 2 dies, cada 2 dies. Millor si és cada dia, perquè cada dia, clar, com que té més aigua, té més fruit. I bé, anem a veure un altre fruit i... Au! Bé, aquí tenim el nespres, un altre fruit de temporada, que al Menut també li agrada molt. El nespre se cull de l'arbre, és un arbre, no és una planta com la fresera, és un arbre. Mira, jo l'he agafat, si li gires i cau tot d'una, és a dir, la planta va aquí, si li gires i cau tot d'una, això vol dir que va bé, que és bo per menjar. Una mossegadeta petita fins per aquí, mel. I aquí, com veus, hi ha pinyol. Haig així, que et tregui tot el pinyol i llavors m'ho menjo fins per aquí. Boníssim. I com veus, deia escul aquí, això, per les gallines. Bé, i aquí tenim els melons. Els melons és una planta també, Això s'estén fins per aquí i fins per aquí, d'així i així. I sempre han d'estar separats uns dels altres, perquè s'enreden. És a dir, ells mateixos s'ajunten. El meló és un fruit d'estiu. És un fruit que té molt de suc, és a dir, que té molta d'aigua. Això m'encanta. I per fer un batut, boníssim. Au, venim, vos explicarem les cebes. Que també és una cosa que també se sol menjar, és a dir, que també se sol sembrar ara. Veniu. Bé, jo en aquest solc l'he fet avui. Com veus allà encara n'hi ha un altre. I el que se fa és... Bé, primer de tot, per fer el solc, passes la xapeta així i vas estirant cap enrere. Com veus, així. I llavors, per tapar, ho feis com ara vos ensenyaré. Veniu i anirem a cercar la xapeta. Bé, aquí ja he anat a cercar l'eina i bé, com veus m'he canviat de camiseta
que se mos va acabar la bateria de la càmera. I tot per fer-lo és així, així, i ara se col·locarien les seves tortes, així, apoyades en aquest solc, i aniríem a l'altre, que és aquest, com veus, hi ha una línia, i ho taparíem. I què fem amb aquest solc? Aquest solc ens serviria o per tornar a sembrar una ceba, o si no ens interessa, fem així i ja ho tenim tapat. Bé, ara us ensenyaré què faig, perquè no és tot veure en Menut. Hi ha moltes feines que feien en Menut. Veniu i us mostraré un poc les feines que faig. Com ja us he dit, he de fer moltes feines jo per en Menut, no just veure-lo per la càmera. Com veus, aquí tinc una fusella, que això agaf i talla. Aquí hi ha la carretilla, que és el que duen menjar. Aquí hi ha la forca, que per si un cas tu talles el menjar i te deixa per terra, tu fas zap i ho tires dins la carretilla. Això ens ajuda molt. I això és per tallar el que se diria el gra. Bé, jo aquí, tantes eines, jo necessito qualcú. Ayudante! Com has cridat? Que has vengut. Has cridat, jo he sentit algo i hem d'ajudar-te, que no necessites. És que no puc dur tantes coses, Que vol, que t'ajudi? Pues sí, me vendria molt bé. Veus, jo ara el que faig és agafar un monedet, així, li pat la fusella per darrere la meva mà, sempre anant molt alerta, i li estiro una estirada seca. Bé, doncs, Miquel, Mana, ara estaré pensant, si això és una xutxa per ell, menjar, que diguéssim, menjar de el que menja cada dia, que és el que li dona la vitamina forta, no, diguéssim. això no és a dir, és algo que li agrada molt. Pues a ell li encanta això perquè és verd, no en el fet del color, sinó és verd en el sentit que és verd, com que no és tan sec, m'entens? No és tan sec, això li agrada més perquè du més aigua. Claro, sí. I menjar que li donau, pienso, que li donau per menjar. Això és la garba. Si vols, després te l'ensenyo. Això li sobra. Que és per un postre, que diguem. I el dinar o el té? El dinar fort? El dinar ara li durem. No, vinga, no ho veurà. No, vinga. La garba. I això és el que menja, que diguéssim. Això és el que menja, però menja molt d'allò també. Això li agrada molt a ell. Això és el seu dinar. Mentre nosaltres anem a donar-li menjar, d'aquí poc vos explicaré alguna cosa. Au, vinga, Borja. Bé, què vos pensàveu? Que just era donar menjar, aigua i a vivir la vida? No! Mireu el que estic regalant. Ara estic llevant popó, que està aquí, i això s'ha de fer amb tots els animals, En Borja, tu me podràs manar la carretilla fins on els fems. I això, anem a deixar fent en el seu lloc. Anem. Vinga. Se podrà aquí, jo tindré una bona hortolissa amb unes bones tomàtiques. Jo deixaré aquí els fents. Bé, jo ja no necessito anar amb Borja. Però fui del plan. Vale, m'ha matat una tomatiguera. Ai, que mi. Ale, au i doi! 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 Adéu!